Més de 6 hores de festa amb moltes escopetades i enguany amb poc tirs de trabuc i espingardes. Tot i que la festa va anar bé, Sollerics lamenten que els col·lectius participants no poguessin tenir la mateixa pólvora de cada any. No és normal que tinguin comanat això i que no te deixin, passar la pólvora. Però els qui duen les escopetes i els qui duen les espingardes, si estan un pintura estan un poc enfadats. Que la pólvora no havia arribat i no van poder fer trons a bastament. Ningú no s'explica a Solla per què no va arribar a temps. Des de l'Ajuntament diuen que començaren els tràmits el mes de febrer. Solucionaren unes deficiències a l'assegurança que els va demanar delegació de govern, que finalment va autoritzar l'ús de 40 quilos de pólvora. L'autorització va arribar divendres passat. El polvorí de Montuïri tenia previst fer el trasllat dissabte, però intervenció d'armes no els va autoritzar. I va arribar dia 11 de maig i xerraven de 48 hores, en un principi, ahir eren les 48, llavors ahir ja ens van xerrar de 24 hores abans, era impossible. Teníem a tothom preparat, policia, per si havien de... si hagués hagut la possibilitat d'anar fins allà. Els 15 trabucs i les 4 espingardes van racionar la pólvora que tenien per poder arribar al final de festa. I vam haver d'anar molt alerta amb la pólvora, en vez de posar una càrrega, vam haver de reduir la casulota que posaran de pólvora, vam reduir a la meitat per poder arribar a plaça, clar. I vam anar molt just, molt just. I darrere troba per mi que no me queda ni un gram. Tot i això, la festa va transcórrer amb normalitat. Només s'han detectat un parell de comes etílics i una cremada d'un jove per un petard. A més, i per la limitació d'accés a la zona de la batalla final, des de l'Ajuntament afirmen que no hi ha hagut l'allau de gent d'altres anys.